Bon dia a tots. Moltes gràcies per assistir a aquesta roda de premsa. Com a alcaldessa, ha arribat el moment de donar a conèixer a la ciutadania la campanya d'assetjament que aquest equip de govern està sofrint per part del Partit Socialista de Vinaròs. Des que vam arribar al govern municipal, el Partit Socialista de Vinaròs està denunciant la pràctica totalitat dels expedients que tramitem, bé sigui a la Fiscalia de Castelló, a l'Agència Antifrau o al Síndic de Greuges. I tot amb la finalitat d'atemorir els tècnics municipals i els regidors i desviar-nos dels objectius que com a govern tenim. Vull que quede clar que no ens deixarem atemorir i mostra de que això és així és que tots els entrebancs del Partit Socialista estem complint en els nostres objectius, que no són altres que deixar un Vinaròs molt més millor del que nosaltres vam trobar. Per primera vegada en la història d'aquest municipi, un partit de l'oposició es dedica a posar denúncies davant la Fiscalia, amb l'objectiu, entenc jo, de dissimular la bochornosa situació en la que es troben els regidors del PSPB de Vinaròs, el senyor Alsina i la senyora Carmen Morellà. No em queda altra que recordar, sense ganes de fer-ho, creguem, que ells sí que estan esperant que el juzgat decidisca si es processa per malversació i prevaricació o no. I no em queda altra que recordar que l'Audiència Provincial ja ha dit que deurien ser juzgats per apreciar indicis de delicte en les seues conductes. Vull, de manera rotunda, dir que la situació judicial en la que es troba el senyor Alsina i la senyora Morellà és conseqüència de la denúncia d'un treballador municipal. Mai, ni el PP, ni el Partit de Vinaròs Independent, ni Vox van denunciar el PSPB de Vinaròs. Mai a Vinaròs, i repeteixo, mai a Vinaròs, cap partit polític en l'oposició havia traspassat aquesta línia. Ahir vam assistir a un exercici de cinisme i de falsitat més gran que jo mai he vist en un polític. El senyor Albella, el Partit Socialista, va assenyalar que el passat 23 d'octubre qui es parla, juntament amb el regidor d'Esports, havien declarat al juzgat i va dir que desconeixia els fets en exactitud ni en qualitat en què s'havia produït aquesta declaració. Si vam declarar en qualitat d'investigats és perquè el senyor Albella i el Partit Socialista van denunciar davant la Fiscalia aquesta alcaldessa que ara es parla i el regidor d'Esports. Ell va subscriure amb el seu puny i letra la denúncia i ell va demanar a la Fiscalia que investigara els events del boxeo que es va celebrar al pavelló poliesportiu. Coneix perfectament el tema perquè és ell qui l'ha denunciat. I per això ara els mostraré la primera pàgina de la denúncia per a que vostès comproven qui l'encapçala. I l'encapçala el senyor Marc Albella. Qui es parla, al igual que el regidor d'Esports, no tenim res que amagar respecte a aquesta investigació que s'acaba d'iniciar. El senyor Albella, que és el que ha denunciat que es va celebrar els events sense abonament de la taxa, quedarà retratat com el que és, un mentirós. Però vull dir alguna cosa més. Si algú ha d'estar preocupat perquè la Fiscalia investiga els events esportius autoritzats per l'Ajuntament sense el cobrament de les taxes corresponents, no és aquest equip de govern que pot dir i demostrar que nosaltres vam posar fi a la irregularitat i a la forma d'actuar del govern d'Alsina. Ells sí que van cedir en multituds d'ocasions l'ús del pavelló i també l'ús d'altres instal·lacions esportives municipals, sense cobrar les taxes a les que obligava l'ordenança. Ells sí que haurien d'estar preocupats i si es queda un poc de seny i un poc de vergonya. Per això ja hem exposat davant del juzgat la nostra plena disposició a col·laborar per a que investigue tot allò que es considere, tenint clar que nosaltres hem tramitat de manera correcta els fets. Vist que el Partit Socialista i el senyor Albella tenen ganes d'investigar, les animem
a que investiguen els expedients que ells mateixos vam tramitar i podran comprovar que no costa en cap el pagament de les taxes. Volen fer-ho? Si volen fer-ho, nosaltres, l'equip de govern, estarem encantats de facilitar-los l'accés a tots els expedients que necessiten i quan hagin comprovat que en cap costa el pagament de les taxes, el senyor Albella podrà interposar la corresponent denúncia a la Fiscalia, però contra el senyor Alsina i els regidors d'esports corresponents. Alguna pregunta? Pues si no hi ha cap pregunta, doncs